Hola, benvinguts i ben trobats. Comencem un altre espai de trobada on estem veient el que la Bíblia ens diu vers una situació humana que ens ha acompanyat des del principi, de la humanitat, la mort. Soc en Jordi Abad, us parlo molt de gust i ens acompanya el pastor Joan Carles Penyalbert. Què tal? Hola, molt bé, gràcies. Qui amb el seu coneixement teològic ens està orientant amb aquest delicat i difícil tema. I l'Edgar Pérez, que amb el seu coneixement està fent que els sons quedin tots bé. El dia passat vàrem estudiar si els morts poden comunicar-se amb els vius i ens vam adonar que la Bíblia ens adverteix del perill d'aquesta creença. Per entendre millor aquest perill, avui repassarem en què consisteix la cosmovisió bíblica, de quina manera ens veu Déu als éssers humans i quina és la millor manera de relacionar-nos amb el que és transcendent. Per fer-ho, reprendrem una declaració de l'apòstol Pau que aporta llum en la foscor del tema que venim estudiant. Endavant, Joan Carles. El trobem a l'epístola de 1 Tessalonicens, capítol 5 i verset 23, i diu així: que el mateix Déu de pau us santifiqui plenament en tot, a fi de que tot el vostre ésser, esperit, ànima i el cos es conservin irreprensibles per la vinguda del nostre Senyor Jesucrist. Avui en dia estem vivint dues situacions que ens donen una visió del que està passant: la globalització de l'error i la globalització de la veritat. Dos grans errors, el de la immortalitat de l'ànima i el de la santitat del diumenge. Ens trobem en un camp de mines. Sí, efectivament, així és. Nosaltres, sortosament, tenim models bíblics en els que fixar-nos. I un és el model de Jesús. Què va fer Jesús? Quin va ser el seu comportament? Com creixia? Com es desenvolupava? Com es relacionava amb Déu i amb els homes? En Jesús ens trobem el patró idoni per caminar segurs. Hi ha un text allà tremendament interessant, a Lluc 2, 52, que ens diu, fer al·lusió a Jesucrist en l'etapa de la seva infantesa. Diu: Jesús progressava en coneixement, en estatura i en gràcia davant de Déu i dels homes. D'alguna manera, aquí ja ens fa una visió que ens parla de quatre dimensions diferents en les que es veia el creixement de Jesucrist, no? Amb aquesta totalitat de lo que és l'ésser humà i el seu cos i la seva vida, com té aquestes quatre dimensions. És molt interessant perquè fixeu-vos bé el que diu. En coneixement, la saviesa mental. En estatura, l'estatura física, òbviament. També amb la gràcia davant de Déu, o sigui, la vertent espiritual que el connectava amb el Pare Celestial, com anava creixent amb aquest coneixement espiritual, i també envers la relació dels homes, la vessant social, la salut social. Us sona? És molt actual tot això. I tant. Llavors és interessant saber que, sobretot, igual que d'alguna manera la paraula de Déu ens al·ludeix una miqueta que el creixement agafa aquestes quatre facetes de la vida de Jesucrist, d'igual manera nosaltres tenim que tenir molta cura i atenció a no oblidar-nos de cap d'aquestes quatre facetes, perquè si no, les altres es veuran repercutides també, en detriment. Home, si aquesta és la cosmovisió bíblica de l'ésser humà, evidentment, si una de les aspectes, de les facetes, es desmunta o es desfà o s'afableix, les altres tres trontollen. És així, sí, sí, sí. Per això és important ficar la nostra atenció. Moltes vegades ens centrem molt en vessants que ens, per el que sigui, estem més, diguem-ne, més fàcilment condicionats a afavorir a aquell que li agrada molt a l'esport, la vessant física, però descuida la vessant o intel·lectual o espiritual. Altres estan molt per al tema científic, la investigació, la saviesa humana, està molt bé, però hi ha l'exercici o la sociabilització amb els altres, no? Les relacions que nosaltres hem sigut creats, sobretot per viure en una relació amb altres persones. Tot això és molt important cuidar-lo. Hi ha un llibre que es diu Jesús, que és una de les biografies de Jesús més documentades, més interessants, i a la pàgina 49 diu que Jesús manifestava una paciència que res no podia pertorbar i una veracitat que mai sacrificava la integritat.
Si aquesta frase lapidària que la podíem posar a qualsevol escola, a qualsevol universitat, a qualsevol centre de treball, la practiquéssim o la féssim nostra... Ficar-la com un repte, no? d'anar creixent, no? A poder emular aquest objectiu, no? Sí, és que res ens podria pertorbar. O sigui, ja ens poden dir el que sigui, ja ens pot passar el que sigui. Mantenim el nostre equilibri emocional, intel·lectual, les nostres reaccions i ser braços que mai menyspreem a ningú, ni li traiem valor, ni per quedar bé o per solucionar un tema. I un altre aspecte interessant quan analitzem la vida de Jesucrist i és com ell desenvolupava amb eficàcia el seu ministeri d'evangelitzar el món, no? De donar a conèixer l'evangeli de la salvació al món sencer. I com també ell agafava i treballava en tres dimensions: a l'ensenyament, la predicació de la paraula de Déu i també la cura de totes les malalties que arrossegaven físiques i espirituals al poble. Aquestes tres dimensions en les que ell se'n desenvolupava i molt bé, no? Hi ha passatges com a Mateu 4:23 que diuen: i anava per tota Galilea ensenyant en les sinagogues, predicant l'evangeli del regne i guarint tota mena de malalties i xacres del poble. No abordava la sanació de l'ésser humà solament un aspecte i es descuidava dels altres. No, no, no. I anava a donar sanació integral als homes i a les dones d'aquí de la Terra. Un altre dels aspectes que la Bíblia ens presenta és el concepte del cos com a temple. O sigui, no solament un funcionament fisiològic o anatòmic, sinó quelcom més. Sí, aquest concepte ens xoca molt, sobretot amb el pensament de l'home postmodern, no? L'home natural que no està capficat amb les coses de la paraula de Déu. Hi ha missatges molt clars a la paraula de Déu en aquest sentit. Dos d'ells ens troben, fins i tot tres, arriben a trobar-se amb la carta a 1 Corintis i diferents capítols. Anem a llegir-los, són breus, però són molt intensos els missatges que ens donen. El primer el trobem al capítol 3, versets 16 i 17, i diu així: no sabeu que sou santuari de Déu i que l'Esperit de Déu habita en vosaltres? Òbviament s'està dirigint a què? Al poble o a l'Església, als membres d'Església que són creients. Què feu amb el vostre cos? Si vosaltres heu acceptat a Jesucrist com el vostre Salvador, ell us ha promès que us donaria què? A l'Esperit Sant. I el vostre cos, en el moment que accepteu a Crist i accepteu la seva voluntat i la del Pare, que el destí de ser aquest temple, aquest habitacle de l'Esperit Sant. Continua dient: si algú destrueix el santuari de Déu, Déu el destruirà amb ell, perquè el temple de Déu és sant i aquest temple sou vosaltres. El valor de la vida. Si per alguna persona en tot el món té que haver un valor inestimable per la vida humana, tindria que ser per un creient cristià. Defensar la vida a ultranza, sigui de qui sigui, a més. No vol dir: no, és que ell és l'enemic i ve per la meva vida i me'l tinc que carregar abans de que... No, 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 no. Això no és cristianisme, pot ser qualsevol altra història, però el cristianisme no diu això. El cristianisme no ens dona mai raó de treure una vida humana del món. Acaba dient una miqueta més endavant, en el capítol 6, 19 i 20, que no sabeu que el vostre cos és temple de l'Esperit Sant, que heu rebut de Déu i habita en vosaltres i que no sou vostres? Ja que heu estat adquirits per un preu tan alt, glorifiqueu a Déu en el vostre cos. I el preu és la sang de Crist. És la vida de Crist per nosaltres. I finalment, capítol 10, verset 31, diu: certament, quan mengeu, bebeu o feu qualsevol altra cosa, feu-ho tot per lloança de Déu. És interessant aquesta afirmació, perquè en el temps en què Pau escrivia aquesta idea, l'imperi romà predominava una altra idea, que era la de mengem i bevem que demà morirem. És a dir... Vaja, la que tenim avui dia, no? El culte al cos i el plaer vers el culte a Déu i a l'espiritualitat. En resum, el concepte materialista front a la transcendència. Sí, sí, sí. És així. I no és nou, no? És molt actual, però ja ve de lluny, això, no? I clar, nosaltres tenim que decidir què fem en la nostra vida i quines motivacions
i principis fem prioritzar, no?, en la nostra vida per poder tirar endavant un estil de vida que ens doni, sobretot, una visió, una cosmovisió, com dèiem al començament, que estigui en harmonia amb la voluntat de Déu. És curiós perquè a vegades fem esment a l'apòstol Pau, que és el gran intel·lectual del Nou Testament. Però també l'apòstol Joan ens diu el mateix. Quan li escriu al seu amic Gai, li escriu la tercera de les seves cartes, diu, estimat, jo prego perquè totes les coses et vagin bé i tinguis bona salut talment com se'ns apropera la teva espiritualitat. És a dir, que tot vagi bé espiritualment i corporalment. Clar, no deslliga una realitat de l'altra, no? Perquè estan lligades totalment. Hi ha un altre punt que m'agradaria que analitzéssim. És la mentalitat de Jesús. Pau diu, tingueu la mentalitat o la ment que va tindre Jesús. S'explica d'un home, que el cas d'un home que fart d'angoixes i penes va voler ofegar-les amb alcohol, però més tard es va adonar que les penes sabien nedar. I alguns creuen que en canviar l'entorn o evadint-se d'ell, la persona es transformarà. És tant així o tenim que fer canvis més interns? No val amb canviar de domicili o amb canviar de... Primerament, és bo que sapiguem d'on es nutreix el nostre pensament. Els nostres pensaments, moltes vegades, no es poden controlar, venen de manera automàtica a la ment. Però tenim que tenir clar que els pensaments es nutreixen de tots els sentits o la informació externa que tenim en el món i que la captem per als sentits que tenim, la vista, l'olfat, el tacte, l'oïdo. De què estem alimentant els nostres pensaments? Aquesta seria la primera reflexió que es tindria que fer un cristià. En què dedico l'atenció? El temps. Quina mena d'informació està nutrint el meu intel·lecte? La meva relació amb la família, de quina manera l'estic enriquint? Què és el que comparteixo amb els meus amics, amb els meus veïns, amb els meus familiars? I no solament un cristià. No solament un cristià. La persona humana, qualsevol ésser humà. Ara, avui en dia, estem veient cada vegada més notícies de bullings, de violacions, d'atacs, de robatoris, de maltractament de gent. Sí, sí. Home, a veure, que no cal ser cristià per donar-se compte d'això. Clar, i és molt trist que sembla que no acabem d'entendre això, que si hi ha un jove o un adult que està davant d'una maquineta en el que s'està alimentant de violència, una violència que pot ser un joc, que pot ser el que sigui, perquè fins i tot, cuidado amb el tema dels informatius que solament t'estan bombardejant amb el que són violència, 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 no? Cuidado, cuidado. La nostra ment s'està veient afectada també per aquesta violència. Però això és un debat que el periodisme es tindria que plantejar. Els hi tenia que donar a la gent el que els agrada o el que els hi convé? Clar, al final és això, no? Sí, sí. Ai, hi ha diversos textos a la Bíblia que ens fan fer també una reflexió sobre la importància que té com treballem el nostre pensament o la nostra experiència de fer per poder assolir, sobretot, estar en la presència del Senyor. Hi ha passatges molt interessants. Per exemple, el Salm 24, 3 i 4 diu així: qui pot pujar a la muntanya del Senyor? Qui pot estar-se al lloc sant? L'innocent de mans, el net de cor, que no es decanta a la dolenteria ni jura falsament. Vale, un raonament. Bueno, si tu t'anyunyes d'aquelles coses que són dolentes i que definitivament atenten al teu pensament i a la teva vida, pues ja tens més possibilitats. Però hi ha un altre, que aquest sí que és de Pau, Romanos 12:2, que poder va més a lo pràctic, al nostre dia a dia, no? Diu així: i no vulgueu adaptar-vos al model d'aquest món. El món sempre ens ofereix coses que ens les pinten molt boniques. Diu, no adapteu-vos al model del món. Més aviat procureu transformar-vos renovant la vostra mentalitat a fi que pugueu discernir quina és la voluntat de Déu, que és molt millor, més agradable i allò que és més correcte. Algunes versions diuen aquella voluntat que és perfecta. Fins que no fem aquest petit esforç humà de dir, bueno, al món ja coneixem el que ens ofereix, perquè qui no ha experimentat el que ens ofereix al món? Per què no fem aquest acte de poder experimentar
l'oferta que ens dona Déu, a veure quina és la millor. És un canvi de mentalitat. Sí, perquè més endavant l'apòstol Pau també, escrivint als filipencs, la seva carta, el capítol 4, verset 8, els diu, en resum, germans, tot allò que sigui autèntic, respectable, just, net, estimable, de bon nom, qualsevol virtut, tot el que sigui digne d'elogi, en això penseu-hi el vostre interès, poseu el vostre interès en això, penseu en això, tingueu-lo com a referent. No és tan difícil, no? No és tan difícil. Home, dit així no, però tal com va el món... Clar, si agafem uns pares que acaben de tenir una criatura que els ha donat Déu, si ells estan amb una claretat de què és l'idoni pel seu fill, no s'abraçarien a aquest pensament? Clar, és que al final, per què no mirem de filtrar més tot allò que ens danya per poder, diguem-ne, tenir aquesta salut integral de la nostra ment que enriquirà de quina manera les nostres relacions, no solament amb Déu, sinó amb tots els que s'envolten, i que realment farà que fins i tot a nivell físic el nostre cos sigui també més saludable. Sí, sí, evidentment, per més que... I això, clar, estic pensant, per més que ens esforcem i per més fidels que siguem en aquesta vida, mai no aconseguirem la impecabilitat total. O sigui, deixar de ser pecadors, perquè sempre tindrem algun error, alguna falta, algun... O quan mínim, deixar de tenir la tendència de pecat, que és amb el que venim a aquest món. I és, en definitiva, el que heredem una miqueta dels nostres avantpassats. Però, clar, tenir la seguretat que no importa en quin estat estem de salut espiritual, no?, envers el pecat, tenim la seguretat de que quan hem acceptat a Jesucrist, ell sanarà totes les nostres herides, cobrirà totes les nostres mancances i pagarà, carregant els nostres pecats, carregarà amb la conseqüència del nostre pecat, que és la mort segona, amb la seva mort a la creu. Això és... No hi ha millor notícia que aquesta. Un descans. També m'agradaria veure que l'apòstol i tot el Nou Testament, tota la Bíblia en si, ens parla de la guia de l'Esperit. Hem esmentat al principi de la conversa la globalització de l'error i la globalització de la veritat. I en el fons, tots sabem el que està bé i el que està malament. I el creient té una lluita constant entre les tendències a obeir els suggeriments divins o els que li presenta el dimoni. Però amb aquesta lluita no està sol. Quina és l'ajuda de la que disposa per poder seguir els suggeriments divins? Sobretot la promesa que ens va donar Jesucrist. Jo tinc que marxar, torno al Pare, però no us deixo sols. Us enviaré al Consolador, a l'Esperit Sant. Ell us guiarà tota la veritat, a l'Esperit de la veritat, de la llibertat. En l'Esperit Sant rebem moltes coses boníssimes. A través de l'Esperit Sant nosaltres rebem l'amor diví en els nostres cors. També vivim una experiència salvífica cada vegada que reconeixem les paraules o les propostes de Déu, les fiquem a prova i veiem uns resultats efectius que comencen per nosaltres mateixos, no en el nostre entorn, sinó amb la nostra realitat de caràcter, de relació espiritual també. Abans no tenia sentit la meva vida i ara comença a tenir sentit perquè veig que les promeses del Senyor que m'està recordant a l'Esperit Sant són fidels, són veritables. Tenen poder a la meva vida, m'estan transformant, m'estan donant la força per aixecar-me dels meus errors i començar a tirar endavant amb una visió totalment nova que abans no tenia. A l'Esperit Sant també ens dona les capacitacions de formar part d'allò que havíem dit abans, no? Que tenim que compartir l'Evangeli al món. I la capacitació ens la dona l'Esperit Sant amb els dons espirituals. Ara és molt interessant perquè ens trobem amb el Fets dels Apòstols, una experiència que van tenir amb un tal Simó. Es veu que aquest Simó es dedicava una miqueta, era un embruixador de la terra de Samaria, que, bueno, es guanyava la vida d'aquesta manera, i carai, quan va veure que Felip anava allà a Samaria i tothom li seguia i tenia poder en les seves paraules, i a més tenia el poder de curar els malalts, de sanar-los, ell no es perdia cap de les seves, diguem-ne, pues, predicacions,
o fins i tot ens diu la paraula que ell estava allà al damunt de Felip per veure si agafava més poder, no?, d'aquest Esperit Sant que tal parlava ell. Diu, aquest el vull jo pel meu negoci. Clar que sí, aquest és més poderós que jo. Va arribar un moment que des de Jerusalem enviaran a Joan i a Pere i diu, ei, tenim que reforçar l'obra que està fent Felip perquè no dona l'abast i hi ha molts conversos. I quan arriben allà, aquests germans que havien estat batejats en el nom de Jesucrist però encara no havien rebut el don de l'Esperit Sant, ara van orar, van imposar les seves mans amb ells i què va passar? Van rebre el poder de l'Esperit Sant. Llavors Simó de seguida va anar cap allà, Felip, jo vull d'aquest poder. Quan val? Sí, quan val, no?, aquest poder. I clar, el que no s'esperava era la resposta de Felip, no? Ei, maldit el preu que em vols pagar per pensar que el do de Déu es pot pagar amb alguna moneda. Vigilem, vigilem a l'Esperit Sant i moltes vegades podem caure, fins i tot com a creients, pensar que l'Esperit Sant ens ho dona al Senyor perquè nosaltres l'utilitzem amb les nostres prioritats espirituals. No, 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 no. La paraula de Déu ens diu que nosaltres tenim que estar disposats a que sigui l'Esperit Sant que utilitza el meu cos, la meva ment, per ser útil al Senyor. Tot passa per la humiliació i l'abnegació a la voluntat de Déu, no al revés. Tot això ens porta amb un concepte que va lligat amb la nostra experiència espiritual, que és la nostra preparació per la vinguda de Jesús. Vivim en un món frenètic, amb masses necessitats artificials o distraccions cridaneres, i tot això ens pot despistar, desorientar. La preparació. Clar, nosaltres fins i tot al món cristià i al món cristià adventista del setè dia, com anunciem sempre que la imminent vinguda del Senyor Jesucrist, doncs això ens toca de ple. Com ens preparem? Perquè quan ell vingui no ens agafi com aquells que estan despistats i ve com un lladre a la nit. No, perquè això els hi agafa a aquells que no li esperen. Però nosaltres l'estem esperant. Què estem fent amb les nostres vides? Què fem amb l'Evangeli? Què fa que no solament ens estem preparant, sinó que estem llestos ja avui? Perquè el greu problema que podem tenir com a creients que esperen la segona vinguda de Crist és que ens relaxem. Els que heu tingut, potser veniu d'altres generacions que ja estaven esperant la segona vinguda de Crist, a mi com veu una miqueta de nou, doncs encara estic una miqueta així excitat, no? A veure si veig alguna senyal evident de que, ei, que ja està aquí. Però clar, si tu has nascut, has passat la teva vida, ja et ve de segona, de tercera generació, que ja estaven esperant els teus pares i els teus avis aquesta segona vinguda, pots caure en la relaxació de dir, bueno, a lo millor encara queda una miqueta, no? Així és que tenim temps per preparar-nos. Aquesta és la trampa. Sí, clar, però és que una cosa és preparar-se i una altra és estar llest. Perquè tu pots estar preparant, però resulta que la teva preparació tampoc és tota la necessària. Fixeu-vos, si nosaltres tinguéssim que fer un viatge, un vol d'un vuelo charter i encara no tenim clar a quina hora sortirà aquest vol. Però és tan important aquest vol, tan important, que ens va la vida amb ell. No tindràs la maleta ja llesta avui? O esperaràs demà? I te la jugaràs perquè, bueno, a lo millor fins a la setmana que ve no surt el vol. Així és que vigilem, no? Perquè estem parlant de coses eternes. Hi ha un passatge, 1 Joan 3, de l'1 al 3, que diu així. Mireu quina prova d'amor tan gran ens ha donat el Pare, que siguem declarats fills de Déu. I ben cert que ho som. Per això el món no ens reconeix, perquè no l'ha reconegut a ell. Si, estimats, ara som fills de Déu, però encara no s'ha manifestat el que serem. Sabem que quan ell es manifestarà, serem semblants amb ell, ja que el veurem tal com és ell. I tothom que té aquesta esperança en ell es torna pur, així com ell és pur. Si jo tinc aquesta relació diària amb ell, si jo tinc l'anhel de retrobar-me amb ell tots els dies de la meva vida, no estaré esperant de braços creuats, bueno, a veure quan vindrà per segon cop. No, perquè cada dia de la meva vida serà un nou reencontre amb el seu esperit i amb la seva bona voluntat envers la relació que vol tenir amb mi. I a més hi ha un altre concepte. Venim parlant de la mort durant uns quants temes, que és la fragilitat de la vida humana.
Nosaltres a vegades fem plans per, jo no sé, per demà, pel mes que ve, per l'any que ve, per d'aquí 30 anys, firmem una hipoteca per 30 anys. I qui Qui sap m'assegura... què farem, no?, d'aquí un any? Sí, on estaré Si estarem jo vius o no? demà passat, la setmana que ve o d'aquí 20 anys? Així que el tema, parlant de la segona vinguda de Jesús, i des de la perspectiva bíblica, el temps de la salvació és sempre avui, mai demà. Clar. Hebreus 13, 7 i 8 diu així: si avui sentiu la seva veu, no tanqueu els vostres cors com als temps de la rebeldia, com el dia de la temptació en el desert, d'acord amb el que s'ha dit, si avui sentiu la seva veu, no tanqueu els vostres cors com als temps de la rebeldia. Avui és el dia. Avui és el dia de rendir-nos a la veu del Senyor, que ens està cridant per empenedir-nos de totes aquelles coses que estan malmetent la salut de la nostra vida, de les nostres relacions, sobretot de la nostra esperança en un futur molt millor, de totes les riqueses d'aquest món que són efímeres i que mai satisfaran la nostra felicitat humana. Que ojalà ens fiquem, no?, a gran atenció amb la veu del Senyor i que confiem en ella perquè sigui avui, no demà ni demà passat, el dia que entreguem les nostres vides al Senyor. Avui estem ja al final del programa i hem repassat el concepte de l'ésser humà que ens presenta la Bíblia, de cos, esperit i ànima, com un tot indivisible i íntegre. Això ens ajuda a comprendre millor l'abast integral de la religió i la importància del nostre estil de vida personal. Gràcies, Joan Carles, per la teva ajuda en la comprensió d'aquesta visió orientadora. Gràcies a tu. I salutacions a tots els radioients. I gràcies a l'Edgar també. En el proper tema que tractarem, farem la descoberta d'un concepte que no tothom té present en la seva vida, que és l'avaluació final. En cada activitat o projecte que emprenem, anem fent avaluacions del que hem fet per reorientar el que hem fet, en el pas següent, per saber què hem de fer. Passa el mateix a la nostra vida? Tenim clar el final del projecte final al que cadascú estem immersos? No us ho perdeu. No us perdeu el proper programa. Intentarem analitzar aquest aspecte de la nostra existència. Que Déu us beneixi. Us esperem.